Tres valencians han aconseguit un Premi Max. Chavo Jiménez per l'adaptació de la seva obra teatral, Blanca Anyón pel disseny escènic i Raquel Molano per la composició musical. Este matí nosaltres hem parlat amb ells. Desde el Teatro Romano de Mérida os damos la bienvenida. Rebre un Max amb esta escenografia de l'antiga Roma té un suplement de bellesa. Que lo diguen els tres valencians que avui porten la poma a la maleta. El Max es para Chavo Jiménez por Yo soy 451. Un monòleg a partir de l'obra de Bradbury amb el que Chavo Jiménez ha guanyat el Max a millor adaptació, de cremar llibres a dedicar-lo als mestres. Quiero dedicárselo solamente a los más importantes, que son nuestros maestros y nuestras maestras de la escuela pública, en Valencia y en todos lados. Va per vosaltres. La composició musical de Fuente Ovejuna també ha sigut recompensada. Darrere, Raquel Molano, paternera afincada a Madrid fa una dècada. Estem molt contents. Fuente Ovejuna ha sigut un procés super enorme amb la Raquel Camacho a la direcció i res, que tornem a casa amb la pometa i res, que vinguin molts més. Imparable és el treball de l'escenògrafa valenciana Blanca Anyón. Després de guanyar un Thalia per Orlando, a nit també va caure el Max i avui a compartir viatge de tornada amb Chavo Jiménez. Professionals de València en tanta precarietat i ho hem fent les coses amb molta passió. Sol Picó torna de 8 a casa, però ningú li lleva les 3 nominacions del seu carrer 024.